Escapulades, escapulats, us he de dir una cosa. Després de 27 anys jugant a futbol i 10 temporades defensant aquest escut, us faig saber que en acabar aquesta temporada finalitzarà la meva etapa com a futbolista. El futbol és i serà la meva vida, però sento que ha arribat el moment. M'emporto un bocí de cada un dels entrenadors i entrenadores que he tingut, de les companyes que al llarg d'aquests anys he compartit vestuari i de totes aquelles persones que m'han acompanyat en aquest llarg viatge. Gràcies, futbol. Gràcies, vida. Ha estat un orgull, una responsabilitat i un privilegi defensar la samarreta escapulada. Malgrat ser de Linyola, sempre m'he sentit el Nou Sardenya i la Vila de Gràcia a casa meva. Gràcies per l'acollida. No vull acomiadar-me sense agrair-vos el vostre suport incondicional. Sens dubte, la millor afició del món i l'enveja de molts clubs. Sou imprescindibles i heu fet créixer el futbol femení. Gràcies per fer tremolar el Nou Sardenya. Dins de la tristor que sento per deixar-ho, estic feliç, perquè no us puc deixar en millors mans. Així que, Pili, et faig entrega del braçalet, sabent que cuidaràs del vestuari tan bé com ho he intentat fer jo. Gràcies, germana, per continuar amb el timó d'aquest vaixell. Jo ja no estaré present dins del camp, però el meu cor sempre seguirà sent escapulat. Avui, demà i sempre.